Per què no és suficient treballar el càlcul exacte a l'escola? El primer motiu per el qual no és suficient restringir-se al càlcul exacte és que en la vida quotidiana la gran majoria de les situacions que requereixen un càlcul aproximat. No hem de donar exactament la resposta. I si hem de donar la resposta també exacta, anirem a utilitzar una calculadora, no? Això també queda clar. Per tant, el que hem de tenir molt clar és que si nosaltres volem preparar alumnes que siguin competents en la vida quotidiana, que utilitzen les matemàtiques, i nosaltres en les matemàtiques escolars evitem un tipus de càlcul que serà el que majoritàriament utilitzaran, doncs no té la lògica que nosaltres voldríem que tingués la nostra proposta. Per tant, des l'inici de la primària, sempre hem plantejat que treballem el càlcul exacte, però també sempre reflexionem sobre el càlcul estimatiu, o sigui, sobre l'aproximació de resultats de les operacions que fem. Sí? En el passat no havia un èmfasi en l'escola per treballar el càlcul estimatiu. Simplement se feia càlcul exacte i se pensava que amb aquests aprenentatges i algunes tècniques d'arrodoniment de nombres, doncs els alumnes, quan sortissin al món real, serien capaços de transferir aquestes dues qüestions i posar-les en pràctica. Però hi ha una cosa clara, i és que hi ha estratègies que són pròpies del càlcul estimatiu, i aquestes estratègies no les treballàvem, i molts de nosaltres les hem desenvolupat de manera natural, aquestes estratègies de càlcul estimat. Però altres persones tenen mancances en aquest sentit per no haver-les treballat en l'escola. Per tant, nosaltres creiem que és bàsic donar-li un espai dintre del temps escolar al càlcul aproximat, acompanyant sempre el càlcul exacte. Sí? Òbviament que treballarem en l'arrodoniment, però probablement li donem molta menys pes que el que se'l donava abans, diguem, perquè és una tècnica que és molt petita dintre de tota l'aproximació, i en realitat si nosaltres hem treballat en la línia numèrica i hem ubicat nombres, entendre que el 478 està més a prop del 500 que del 400 és una qüestió molt visual, molt geomètrica i molt de mesura. No necessitem matxacar i fer molta pràctica amb que els alumnes vegin que si la segona xifra és més gran que 5 s'aproximarà cap a dalt, i si és més petita que 5 s'aproximarà cap a darrere. Nosaltres proposem aquesta tècnica concreta de l'arrodoniment, focalitzar-la en un ambient molt més ampli, que és el de treballar tècniques de càlcul aproximat. El càlcul aproximat està restringit a l'àmbit quotidià extraescolar? No, definitivament. En la pregunta anterior hem destacat el gran paper que té el càlcul aproximat en la vida quotidiana, però també en l'escola ho té. I un punt fonamental en el que a nosaltres ens agradaria fer molt d'èmfasi és en el fet de l'autocorrecció de resultats. Nosaltres, quan acabem una operació, hauríem de valorar si el resultat té sentit, si és correcte, a partir de fer un càlcul estimatiu. Si tenim un nombre que és aproximadament 200 i un altre que és aproximadament 300, sí, i els volem sumar, no pot ser que el resultat de la suma, per un error, algun alumne li hagi donat a prop de 5.000. Sí? Ha de ser el propi alumne el que se n'adoni del seu error aquí. Sí? I aquí nosaltres els mestres tenim una gran responsabilitat com a model. Sí? Quan l'alumne ens porta l'operació, nosaltres veiem que està malament, intentar convèncer-lo que està malament, no per resseguir tots els passos de la suma, en aquest cas, i veure que en un pas s'ha equivocat, sinó fer-lo des de la perspectiva del càlcul aproximat, fer-lo des de la perspectiva justament de que un nombre aproximadament
que 200 i un altre aproximadament 300, quan el sumo no pot estar lluny dels 500 el resultat, i no tant menys com els 5.000. Per tant, nosaltres hem de procurar utilitzar el càlcul estimatiu per corregir errades dels alumnes. Tenim molt clar que el que pretenem és fer servir de model perquè sigui el propi alumne el que es faci aquesta pregunta i quan ho veu el resultat en la seva llibreta o en la seva pissarreta i veu que li ha donat un nombre que és desmesurat, doncs pugui fer la correcció. I en el context quotidià no està limitat al càlcul escrit, també el càlcul en calculadora. De vegades és molt fàcil errar-li una tecla i el fet aquest de tenir alerta de que si jo estic fent aquesta suma no em pot donar un nombre de 2 xifres ni em pot donar un nombre de 4 és un valor que volem, desenvolupar en els nostres alumnes, una destresa que ens agradaria que els alumnes desenvolupessin i nosaltres celebrar-lo quan l'alumne ho veu. Això moltes vegades passa en les discussions que un nen s'equivoca i un company seu li diu però no pot ser això perquè si mires els nombres aproximadament hauria de donar aquesta situació. Quan tenim una situació d'aquest tipus, doncs aprofitem-la, celebrem-la i destaquem-la davant dels companys perquè és una estratègia que ens interessa que es propagui, com una molt bona pràctica, la d'utilitzar l'estimació per corregir càlculs exactes. Per què no podem limitar-nos a les tasques en paper per treballar aquest tipus de càlcul? És que les tasques en paper ens amaguen moltes coses. El que el nen pensa i el que acaba escrivint no sempre són el mateix. Si nosaltres imaginem que li demanem que ens digui aproximadament quan dona 17 per 4, podrà haver algun alumne que fa el càlcul exacte, 17 per 4, i quan acaba arrodoneix aquest resultat. I ens l'escriu en el paper i nosaltres el veurem i serà una resposta correcta i la valorarem positivament. Però en realitat estem subratllant una conducta que no era bona perquè l'alumne no ha desenvolupat estratègies adequades per fer el càlcul aproximat. Ha fet del que parlàvem abans, fa el càlcul exacte i després aproximació. Però en realitat 17 per 4, si l'hem de fer en una situació de context, en la situació de context quotidià, no ens interessarà segurament el càlcul 17 per 4 quan dona. El que ens interessarà és saber aproximadament quan dona. I podria dir 17 és aproximadament 20 i per tant 17 per 4 és aproximadament 80. Sí? I per tant, si nosaltres fem parlar als alumnes, els escoltem, segurament podrem tenir els dos tipus d'alumnes i destacar i aplaudir més un tipus d'estratègies que unes altres. Sí? I per tant, aquest tema és un dels temes on nosaltres sempre proposem amb molta cura que el mestre dediqui temps a escoltar als alumnes més que en posar tasques escrites, que òbviament que en algun moment les hem de posar, sí? Però això no vol dir que no avaluar exclusivament a partir de tasques escrites perquè no tindrem tota la informació. Quina diferència hi ha entre fitar i aproximar els resultats? El fet de posar fites o el fet d'aproximar són les dues bases, els dos procediments bàsics que hi ha en el càlcul estimatiu. Però hem de tenir molt clar que no sempre quan parlem de càlcul aproximat el que volem és aproximar. Per això és aquesta tendència que tenim nosaltres a parlar de càlcul estimatiu, sí? Perquè són dues situacions que estan relacionades. Tornem a l'exemple del 17 per 4, que potser ens va molt bé. La idea bàsica és que jo podria dir que 17 per 4 dona aproximadament 80, però no sé si aquesta és una aproximació per excés o per defecte. Sí?
No, en principi no sé si és més gran que 80 o més petita que 80. Només si només em diu que el resultat és aproximadament 80. Si jo miro com he obtingut aquesta aproximació, nosaltres sabem 17 és més petit que 20. Per tant, 17 per 4 serà més petit que 20 per 4, o sigui que 80. Aquí no només hem dit que 17 per 4 és aproximadament 80, sinó que 80 és una fita superior. 80 majora al resultat de 17 per 4. Sí? El problema és que de vegades ens fem preguntes del tipus i tindré prou diners aquí per pagar una cosa? Per tant, no sempre ens interessa ni aproximar ni no sempre ens interessa majorar un resultat. De vegades interessa minorar-lo, diguem, no? Trobar una quantitat que nosaltres estem segurs que és menor que aquest resultat. I per tant aquí podríem entrar en el fet de que bé, 17 claríssimament és menor que 20, però 17 també és més gran que 10. Per tant, el resultat de 17 per 4 jo podria dir que està entre 40 i 80, sí? I aquesta informació és informació segura. Jo estic segura que està entre 40 i 80. Sí? Quan jo dic que un resultat és aproximadament, o en el cas d'aquest podria dir que 17 per 4 és aproximadament 70, no tinc tan clar si és més petit o més gran. Per tant, les dues estratègies, l'estratègia de posar fites, o sigui, posar un valor que segur que és menor que el resultat, inferior o superior, buscar un valor que estic segura que és més gran que el resultat. Posar fites és una part, però l'altra part és aproximar. I dintre del càlcul estimatiu estan les dues. I és per això que nosaltres de vegades posem tasques en el laboratori on tenim una operació en què ve una taca de tinta que nos tapa una part dels nombres que estaven involucrats i nosaltres no preguntem aproximadament quan dona aquesta multiplicació, sinó que li demanem a l'alumne: digue'm, entre quins resultats pot estar el resultat d'aquesta multiplicació. Això és posar fites, sí? I l'aproximació és una estratègia com una altra també de càlcul estimatiu.